Cervesa Rosita. Està elaborada a Tarragona, d'alta fermentació i amb força gust a mel. Anem a tastar-la. Hi ha una cosa molt bona, que a la seva web tenen una nota de cata que és excel·lent, que haurien de posar la majoria de webs de cervesa, perquè t'explica realment quin és el gust, quins són l'olfacte, el gust, tot una mica, està molt bé. A veure si enganxa una mica això. Una ampolla tot normal. I aquí la Rosita. Vinga, fins una altra.